60 minuts al dia. Tu com mesures l'any que has viscut? Espera, espera, para, crec que ens estan gravant. Àlex Llums, que no ens presenta... Bueno, tu et presentes? No, que no som els protagonistes nosaltres, home. Això és Benvinguts a la primera gala d'Operació Paqui al càsting. 33 joves de tot Catalunya i una mica més enllà s'han presentat en aquests càstings. Seran 3 càstings on coneixerem a 11 participants. D'aquests 11, un jurat en triarà 3 i vosaltres a l'últim. Val, un moment, però si amb els vots del jurat hi ha un empat? Si hi ha un empat, tot quedarà en mans del públic. Val, i ara a casa, vosaltres que sou el públic, us estareu preguntant com podeu votar. Només haureu d'entrar al web de rtv-c.cat i allà tindreu per votar els artistes de cada gala. Exacte. Bueno, si no ho troben allà, poden anar als Instagrams de RTVC Cardedeu, de la Paqui i d'Operació Paqui, i trobareu l'enllaç. Anem per feina, anem a conèixer els 11 primers participants d'avui. Ell és el Lluís Benzal, 33 anys, Barcelona. Que jo no em presento. Tu sempre estàs cantant. La primera concursant de la nostra gala és l'Ares. L'Ares ve de Vallgorguina, té 16 anys, i jo estava aquí cantant Alicia Keys perquè per ella la seva artista favorita és tant l'Alicia Keys com l'Amy Winehouse, perquè li agrada què? Li agrada el pop, li agrada el jazz i la música negra. I el soul. Sí, una miqueta així, les veus fosques. Per tant, jo estava intentant aquí cantar el tema amb el que ella es presenta al càsting. Així que aquí teniu la cançó d'Alicia Keys, If Ain't Got You, cantada per l'Ares, la primera concursant d'Operació Paqui al càsting. I així és com funcionarà el programa del càsting. Veurem els concursants i si al final el nostre jurat no escull el teu participant favorit, pots votar després a la web de Televisió de Cardedeu i fer que sigui l'últim elegit. Si ja heu flipat perquè l'Ares era de Vallgorguina, les següents participants venen de Tarragona. Elles són l'Andrea i la Clara, però es fan dir les Medley. Tenen 16 anys. Els agrada el pop-rock català. Com a cantants en tenen moltíssims. La Sofia Ellar, els Pets, l'Oreja de Van Gogh, Ed Sheeran... Però es presenten al càsting d'Operació Paqui amb Cuando sale el sol, de Lágrimas de Sangre. No podríem fer el que ells fan, fer tot el mal i netejar-se les mans, estar a lluita per no acabar-se, hem d'estar units i fer fora els de dalt. No podríem fer el que ells fan, pensant que ma vida és teva, ens controlen des de dalt, em fan decidir, elegeixo vot en blanc, si busquen baralla, aquí no trobaran.
No hay prisa cuando sale el sol, en la mañana de una noche larga. Después de las gotas del alcohol, en tus pupilas el mundo cambia. No hay prisa cuando sale el sol, nos baña de luz y calor. Apuramos a calada, robadas al alba, el sabor de una vida complicada. Cornos en el estómago, pasitos cortos, empapado en alcohol, pensando en el cotxe. Se supone que mañana corres a las 8, ¿cómo es posible que te haya pillado el sol? Doncs aquesta cançó no només a les dues participants, sinó hi ha moltíssima gent que li recorda l'estiu. Jo reconec que no la coneixia, però et proposo canviar radicalment d'estil. El següent concursant és en Roger Penya, té 17 anys i és d'aquí de Cardedeu, però se'l coneix com Esquizo. I els estils que més li agraden són el hip-hop, el rap, la música electrònica i el rock alternatiu. Entre els seus grups podríem trobar Blake o el conegudíssim en aquesta última època, Paul Grange. Molt bé. Et porto una sorpresa. I és que ens cantarà en clau de rap un tema propi. El mundo no es un arcoíris y nubes rosas. Es un mundo malo y muy salvaje. Y no importa qué tan rudo seas, te pondrá de rodillas y te dejará así permanentemente si lo dejas. Ni tú, ni yo, ni nadie golpeará tan duro como la vida. Pero no importa qué tan duro lo hagas, importa lo duro que resistas y sigas avanzando. ¿Cuánto resistirás y seguirás avanzando? Así es como se gana. Y si sabes cuánto vales, sal a buscar lo que mereces, pero debes ir dispuesto a que te den golpes y no a culpar a otros y decir, no soy lo que quiero ser por él, por ella o por nadie. Los cobardes lo hacen y tú no lo eres. Tú eres mejor, hijo. Entre tanto lloro, entre tanto tonto y dando tanto. Día a día siento más todo lo que me canto. Sé que llegaré hasta el frente del barranco decidiendo qué me haré con todo lo que he cosechado. Pare, sigue, me persiguen, ya les dije lo que hice, pero no me creen, dicen que no llegaré. Ahora piden cicatrices para recordar mis deslices, pero paso de volver otra vez. El pasado lo he dejado atrás, mientras me mato con mis letras. Siempre comiendo de las sobras, creo que me empiezo a acostumbrar. El pasado lo he dejado atrás, mientras me mato con mis letras. Siempre comiendo de las obras, creo que me empiezo a acostumbrar. No sé a tu i a la gent de casa, a mi el rap em sembla una de les disciplines més complicades com la poesia. Perquè, és molt complicat. Per exemple, com rimes Paqui o RTBC? No rima. Calla, calla, calla. Jo TBC, en RTBC... És perfecte. No em deixa cantar mai. Canvis d'estil, portem a la Laia Gutiérrez, que té 14 anys i és de Cardedeu, però té una cosa en comú amb el Roger. Ella també composa les seves pròpies cançons. Li agrada el pop-rock i la balada. Entre els seus artistes trobem l'Adele, la Demi Lovato, el Harry Styles o la Belén Aguilera. Canta i toca el piano des de molt petita. I avui la composició que ens porta es titula Next to You, que l'acompanyarà ella mateixa amb la guitarra. Your face, you feel stuck in your
Que british, eh? Oh, yeah! Mira, si t'agrada la música britànica, continuem amb una altra persona, un altre concursant, que ve amb una cançó en anglès. És en Jan Gelabert, és d'aquí, de Cardedeu, i té 16 anys. El seu estil de música favorit és el pop, i els seus artistes podríem dir que són Michael Jackson, Beyoncé, o, més recentment, Ariana Grande, que és tot un boom. Però no n'ha agafat cap d'aquests tres, sinó, possiblement, l'artista més rellevant entre els joves en aquests últims dos anys, la Billie Eilish. I la cançó que presenta a la gala 1 del càsting de Vilapaquita, d'Operació Paqui, és Bad Guy. She no red, my bloody nose sleeping. You're on your tippy toes creeping around like no who knows. Think you're so criminal. Roses on but my knees for you. Don't say thank you or please. I do what I want when I'm waiting to my soul. So sign the call. So you're the top guy, like you're really rough guy. Just can't get enough guy. That's a waste of both guy. I'm the bad time, make your mama sad time. Make your girl for my time. Man seduce your dad type. I'm the bad guy, no. I'm the bad guy. I like it when you take control, even if you know that you don't know me. I let you play the role, I'll be your animal. Mama likes to sing along with me, but she won't sing this song if she reads all the lyrics of BT. The man I know, the guy, like you really rough guy, just can't get enough guy, that's how it's a both guy. I'm the bad time, make your mama sad time, make your girlfriend my time, and seduce your dad type. I'm the bad guy, yeah. Oh, yeah, I'm the bad guy. No. Good at being the bad, I'm the bad guy. Calla, que amb la mascareta i tot això sembla que no es pot respirar. Anem ara a un altre duo. Elles són l'Aina i la Marina i són de Cardedeu, tenen 14 i 15 anys i les va unir la música. Es van conèixer al conservatori. Fan tot tipus de versions, però sobretot el que més versionen és el pop i es presenten aquest càsting d'Operació Paqui amb Creep de Radiohead. I les acompanya la Marina al piano. Beautiful world, I wish I was better.
ara m'acrip. Podríem dir que crip és una mica Titanic, no? De la seva època, en plan que tothom la utilitza ara. Home, és que és una cançó per fer càstings com Déu mana. Jo no la coneixia. Estem veient artistes multidisciplinars, però jo encara ampliaré més aquest rang, perquè el següent concursant és el Joan Liaño, que en la seva vida professional és patinador durant 12 anys i ara dona classes de patinatge a gent més jove. De gel o de rodes? Doncs no ho sé, això quan el tinguem li podem preguntar. En Joan ens porta una cançó molt especial per ell. Saps per què? No. És la primera cançó que va cantar dalt d'un escenari. I a més es barreja amb la seva música favorita, que és el soul i les veus negres. Així que... m'imagino. Sí? El Joan ens cantarà, perquè ho porta a la sang, com ell diu, Valerie, d'Amy Winehouse. Well, sometimes I go out by myself and I look across the water and I think of all the things what they're doing and in my head I paint a picture. Since I'm coming home where my body's been a mess and I'm leaving your ginger hair and the way you like to dress. What's coming over? Stop making a fool out of me. Why don't you come and over, Valerie? Valerie. Valerie, so where are you? No. Està loco. Anna Radiagales, 16 anys, de Sant Pere, de Vilamajor. D'aquí al costat. Li agrada tot tipus de música, l'electrònica, el pop-rock, i ens presenta una cançó que podria estar escrita per ella mateixa. Es titula Control, de la Zoe Wiss. Early in the morning I still get a little bit nervous, fighting my anxiety constantly, I try to control it. Even when I know it's been forever, I can still feel the spin. Hurts when I remember I never wanna feel it again. Don't know if you get it, cause I can't express how thankful I am that you were always with me when it hurts. I know that you understand. I don't wanna lose control. Nothing I can do. Trying every day when I hold my breath, speeding out of space, pressing on my chest. I don't wanna lose control. Sometimes I still think it's coming, but I know it's not. Trying to breathe in and then out, but the air it's caught. Cause even thought I'm older now when I know how to shake off the past, I wouldn't have made it if I didn't have you holding my hand. I don't wanna lose control. Nothing I can do anymore. Trying every day when I hold my breath, speeding on in space, pressing on my chest. I don't wanna lose control. I need you to know I will never be strong without you. You've seen how we're grown, you took all my time, cause you
Recordeu, si l'Anna és una de les vostres preferides i no passa en aquest vot del jurat, la podeu escollir vosaltres a través de les xarxes socials i de rtbc.cat. Molt bé. Continuem coneixent concursants d'aquesta primera gala. Ara ens movem fins a Llinars, d'on és... Baix Montseny. D'on és la Noa Planagumà. Té 16 anys i li agrada el hip-hop, el rap, la música electrònica, però sobretot el pop. Molts estils. Les seves artistes favorites són la Sia, la Carla Morrison, entre d'altres. També li agrada molt Skillet. Però és de la primera que us deia, de Sia, de qui ve a cantar la cançó. Atents, perquè la cantarà d'una forma diferent a la resta de concursants d'avui. Així que us deixem amb la Sia, cantada per la Noa, i la cançó Bird Set Free. Now I don't care if I sing off key, find myself in my melodies, I sing for love, I sing for me, I shout it out like a bird set free. Now I don't care if I sing off key, find myself in my melodies, I sing for love, I sing for me, I shout it out like a bird set free. Oh, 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 oh. I shout out like a bird set free. No sé a tu, Núria, i a casa, però a mi que ho hagi cantat la Noa a capella em posa els pèls de punta amb lo difícil que és. A mi me'ls posa la Maia, també, quan canta a capella. La Maia, la Maia, la Maia. Però tu també t'agrada. Però la Maia és d'Operació Triunfo i estem aquí a Operació Paqui. Els següents concursants són el Martí i l'Armand, que formen part d'un grup, podem dir, de heavy metal. Però, per tema d'estudis, no es poden presentar tots junts i es presenten com a duo. La seva música es basa sobretot en el grup Dream Theater. Jo no els conec. Però, jo tampoc, però avui ens porten un tema propi. Instrumental, a base de bateria i guitarra elèctrica. Shock to the heart and yours too blanky. We'll be right back.
Nen, quants estils, no? Doncs et diré que encara ens falta un que no hem tocat. No saps? No. Doncs la nostra següent concursant és la Sana. Ve d'aquí de Cardedeu, té 16 anys i es presenta amb una cançó de teatre musical. T'agraden els musicals? M'encanten. A ella també. A ella li agrada molt la música reggaeton, li agrada el pop. Entre els seus artistes favorits estan Justin Bieber, la Meghan Trainor, però ha decidit presentar-se amb una cançó d'un musical que a tu t'agrada molt. El Petit Príncep. I la cançó que ens porta la Sana és La Rosa. Uns no em toquen per les espines, saben que els meus dolors sempre deixen ferides. Pobrets, no ho poden evitar. Si el que vols és el flor, t'hauràs de penjar. Fixa't, soc tan bonica que quan em mira pots hipnotitzar. Doncs ara sí, Núria, a gent a casa, ja coneixeu els 11 participants de la primera gala càsting d'Operació Paqui. Arriba el moment decisiu, anem a conèixer el vot del jurat. Jo estic una mica nerviosa, a veure quin d'aquests 11 passarà aquesta gala final. Si et sembla, comencem pels vots en representació de la Paqui. I hem de dir que hi ha un nivelazo molt guai entre tots els vídeos que ens heu enviat i bueno, hem de dir que són 5 punts, aleshores els resultats són els que són i espero que tothom estigui satisfet amb el que ha sortit. Exacte, o sigui que si vols, Wilda, pots llançar i començar fent... anirem fent així de creixement, vale? Comencem per el primer i després aquí li hem donat 5 punts. Bueno, el número 1 ens trobem a la Sanae, que és una noia a la qual ens va agradar molt, però que ens agradaria veure quin potencial pot treure de la seva veu. Volem que l'aprofiti un munt i que digui, vale, estic aquí i vull continuar. Llavors, aquí li hem donat 2 punts, són el Martí i l'Armand,
que vam fer com un buf, ens va explotar el cap. I el que algo que ens va agradar moltíssim va ser que vam portar diversitat, diversitat a nivell musical. I el fet que portessin aquesta diversitat va ser com, vinga, volem que segueixin amb aquesta força, que ens mostrin molt més. I a part, algo que ens van dir a la presentació és que no estaven tots els membres del grup. Així que us volem veure, de veritat. Després, en el número 3, tenim a l'Ares, que hem de dir que té un bozarrón. En plan, you got it, girl. You know you got it. So, ens vam quedar molt impressionats amb la teva veu i és el mateix. Ens agradaria veure't sortir de la teva zona de confort, perquè així ens demostris de quin pal vas, què pots fer, com ho pots fer i què faràs si et posem un repte. I llavors, amb 4 punts que els hi hem donat, són a l'Aina i la Marina, que va ser impressionant. Quin duo més brutal, quines veus. I a sobre, sumant-li el fet que toca també la Marina al piano en directe. Ens va encantar, no hi ha més. I el que sí que volem dir és que volem veure molt més vostre, perquè ens va encantar. Vale, per al número 5... tenim... el Joan Liaño. Aquest senyor, diguem-ne, jo seré molt sincera, m'agrades molt. M'agrades molt. I said it. La manera que té per cantar, d'interpretar la cançó, el bé que es va treballar la lletra, la veu que té, perquè té una veu que, mare meva, o sigui, t'has merescut els 5 punts. Allà t'ho deixem. I love you, baby. Molt bé. Amb els primers vots que han entrat de la Paqui, ara mateix tindríem com a finalistes en Joan Liaño, l'Ares, i la Marina i l'Aina. Molt bé. Però com si d'Eurovisió es tractés, ara connectem amb Wasabi. Que qui és Wasabi? Wasabi Studios és qui ens porta un dels premis d'Operació Paqui. Amb ells, el guanyador podrà gravar una maqueta. Així que veiem a veure, quines passa? Vibracions han tingut els podria de Wasabi Studios. Podria canviar moltíssim, eh? Anem a veure. Bona tarda, des de Wasabi us passem les votacions. Amb 5 punts per la Laia Gutiérrez, 4 per la Ita i la Marina, 3 pel Jan Gelabert, 2 per la Noa Plana i 1 pel Jan Liaño. Merci. Doncs, com us deia, podia canviar moltíssim. Com veieu, ja no hi ha l'Ares, tenim a la Laia Gutiérrez, tenim el Joan Liaño i tenim a l'Aina i a la Marina, de moment. Sorpasso. Però, per acabar de liar-la, encara ens queda el vot en representació de la tele, així que anem a veure què passa. El jurat de Ràdio Televisió de Cardedeu volem felicitar a totes les persones participants en la primera edició d'Operació Paqui. Moltíssimes gràcies per tots els vídeos, una qualitat musical, artística, uns muntatges, composicions impressionants. La tria ha estat realment molt difícil. Anem a donar-vos la classificació per aquesta gala. Amb un punt, la Sanae Algarvi. Amb 2 punts, en Joan Liaño. Amb 3 punts, l'Ares Elias. Amb 4 punts, l'Andrea i la Clara. I en 5 punts, l'Aina Milego i la Marina Losilla. L'enhorabona a totes les persones participants. Doncs ara sí, Núria, ja tenim el vot del jurat de la televisió de Cardedeu i hem tingut sort perquè no s'ha donat cap empat amb el vot del jurat. Així que atents a casa tots els concursants de la Gala 1 perquè aquí van els finalistes pel 24 de juliol a Vilapaquita, càsting final. Redoble de tambores. En primer lloc, la Marina i l'Aina. El duo que portaven Crip. Molt bé. Després, en segon lloc, no t'ho esperes, perquè torna a pujar al podi de finalistes, l'Ares! I ens queda un. Qui és aquest últim, Núria? L'últim finalista del càsting és el Joan Liaño! Així que resum. 3 finalistes directes, Joan Liaño, Ares i Marina i Aina, però què ens queda? Ens queden els 8 restants que passen a mans del públic. Teniu la web per votar, o l'Instagram de RTBC, de la Paqui, d'Operació Paqui. Podeu votar un cop cada 24 hores fins aquest diumenge. El diumenge, Instagram Live, a les 10, per conèixer l'últim. Amb aquesta senyoreta i aquest senyoret i us donarem l'últim participant d'aquesta primera gala. Així que aquí acaba aquesta gala. Moltes gràcies, moltes felicitats als guanyadors i a la resta, atents fins diumenge.
I saps què? Sí, el dilluns 13 de juliol, segona gala, on coneixerem els altres 11 participants, i dijous 16, els altres 11. Vale, però jo això ja m'ho sabia. Està bé que ho recordis a casa, eh? Però saps què? Què? Can... Àlex, Àlex, llums. Però a veure, em deixaràs perfecte, cantar avui? Ara. Vale, sí? Va. Cantando contigo, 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 de pronto me siento feliz. Tantará, y cuando los miro, los miro, los miro... Me olvido del mundo el COVID. ¡Qué maravilloso! Con la Paqui aquí. ¿Y el casting contigo? Contigo. Contigo. Vocal favorito. ¿Bonito? Bonito. ¿La tele y la Paqui? La Paqui y la tele. Me hacen feliz. Feliz. No.